accompagner. C'est le son de ma musique, je calcule et j'en profite. Go, 1, 2, 3, on y va, on y va. I de la festa i la celebració me trobo en empremtes d'un dels costats més foscos de la història recent canadenca. Aquestes sabates de xiquets penjades en ponts i en altres punts de Canadà serveixen com a homenatge als aproximadament 15.000 xiquets natius, xiquets indígenes canadencs, que durant més d'un segle van ser apartats de les seues famílies. El govern canadenc haurà de pagar més de 2.000 milions de dòlars a 325 comunitats per haver comès un genocidi cultural que tenia com a objectiu erradicar la cultura i les llengües de les poblacions indígenes del país, separant els xiquets de les seues comunitats. L'últim internat de reeducació va tancar fa menys de 30 anys. Temps d'agafar una mica d'aire entre l'espectacular natura a l'entorn de Vancouver, però ara els perills sembla que passen de ser humans a animals. Vaig descobrir una mica les muntanyes canadenques i amb què em trobo? Que potser hi ha ossos negres. Però són bastants turistes a repartir i no crec que me passi res, així que m'entretinc amb vistes espectaculars des de ponts en suspensió. Aquí ens trobem a tot tipus de criatures, humanes i animals. Però ja és hora de fer un bon salt, tornar a la ciutat i conèixer el nostre nou ebrenc pel món. Hola, soc Arnau Accensi, soc d'Amposta i us ensenyo aquí la meva ciutat, Vancouver. T'anaves a deixar la jaqueta aquí? No és perillós? Puc deixar el mòbil, a veure, no serem com molt inconscients, però sí que no hi ha problema. Moltes vegades ho pots deixar a distància i ningú... La gent s'ho pot mirar, però no t'ho agafaran. Deixes el mòbil aquí? I m'on anem a gravar? M'on anem a gravar una miqueta a la zona. Ah, sí? I cuidado a l'esquena, sí. I no hauríem de patir. Moltes vegades la gent s'oblida coses pel carrer i t'ho deixen col·locat i tu amb tranquil·litat pots vindre més tard i ho trobaràs. I la veritat que no... Així de segurs del país? Sí, recordem, molt segur. Ho tenim allà i m'on anem. No hauries de patir, ho trobarem. Uau! Amb aquesta confiança comencem el test i l'entrevista a veure què passa. Com és que vas venir aquí? Vaig acabar el màster en rendiment esportiu, tecnificació i alt nivell a l'INEF a Barcelona. No veia molt clar el tema de les opcions laborals a Espanya. Juntament amb un amic vam decidir d'aplicar el mateix dia per una working visa aquí a Canadà. Jo actualment estic fent d'entrenador personal a un gimnàs. És un gimnàs on només s'autoritza fer entrenaments amb entrenador. Per cada hora d'entrenament les persones estan pagant uns 80-90 euros. Jo estic cobrant sobre uns 30 euros cada hora. Hi ha clients que són coneguts, que estic amb una dona del temps de la televisió pública i també estic en població que té empreses de molt èxit i són molt interessants. A nivell de natura possiblement seria el sello distintiu de la regió. Vaig poder veure un os a 10 metres de mi. Era un os negre, va ser impactant. Sí? Quina sensació vas tenir? En aquell moment va ser seguir pedalejant que t'agafa ràpid. Ha hagut atacs d'ossos i sí que recomanen tindre el teu spray o tindre també capacitat de reacció perquè són animals salvatges i perillosos. Aquí tenim el downtown, el centre de la ciutat. Jo vic a downtown, una habitació en un menjador i una cuina que probablement seran 50 metres quadrats, pots estar pagant 2.300 euros, però és car, sí. Uau, no car, és molt car. És molt car. És exageradament car. Però sí que es contrarresta tenint uns salaris que realment estan molt bé. I després d'un repàs pel centre de Vancouver, anem a comprovar el resultat del nostre experiment.
Estem tornant uns minuts després i, a veure, què trobes? Trobaràs el mòbil? Lo tenim, sí que una miqueta i petit, però sí que... Has volgut però fer el és joc? més per una qüestió de... Trobo que el que portem dins, que sí que estem molt acostumats a patir, hòstia, tingues cuidado amb les claus, jo soc molt perdedor de tot, però sí que aquí tinc la tranquil·litat. De fet, un dia, no sé si ma mare ho sap, si ho veurà, s'enfadarà potser, però un dia vaig perdre una cartera i al matí següent jo estava molt tranquil i vaig rebre un missatge al Facebook d'una noia que havia trobat la cartera, que la podia anar a buscar i tal qual. A més, tenia bastants diners dins la cartera i estava intocable. Igualet que allà. Sí, bueno, són coses diferents, però bueno, en aquest aspecte molt positiu. Guai, anem a recuperar-lo? Sí, anem a agafar-ho. És el mateix, no? Sí, no me l'han canviat, està perfecte. Sí. Molt bé, molt bé. I amb el mòbil de nou a la butxaca, l'espectacle dels hidroavions. Aquí tenim una companyia, Harbour Air, d'hidroavions, que se n'encarrega principalment de transport de persones a diferents regions de British Columbia, principalment a illetes o a l'illa de Vancouver, com un taxibús, perquè pensa que és un tipus de servei bastant premium, però com a que compartiries amb més gent, no necessàriament aniria sol. Ens han comentat que només fer un tour per la ciutat de Vancouver, tenint la possibilitat de visitar la zona del nord, també tornar cap al sud, una mitja hora, uns $160, que serien uns 130, 120 euros. Tu l'havies vist tan gran des de dalt o què? No, pareixia més petit. Pareixia petitet. Mos trobem el pilot d'un dels vehicles i Arnau li pregunta si és més difícil pilotar un hidroavió o un avió convencional. I ell ho explica. Vale, un resum ràpid. És molt més difícil pilotar un d'aquests avions per la qüestió de que, com que la via ja està molt transitada, ja sigui per gent que fa esquí, gent que fa kayaking, s'ha de tindre molt cuidado, que no faci a l'aterritzar o al fer l'enlairament una imprudència o tingui un accident. Mos acomiadem dels treballadors que s'encarreguen que tot estigui enllestit i seguim la ruta. Jo vaig arribar aquí a Vancouver i pràcticament a la setmana d'haver arribat vam parlar amb Josep Combau i també en Robert de los Santos, que són dues persones d'Amposta. Em van ajudar a començar, vaig començar arbitrant, potser me coneixeu d'haver arbitrat per les Terres de l'Ebre ja abans. És com a les Terres de l'Ebre, s'arbitra igual? No té res a veure, jo m'atreviria a dir que l'únic que té paregut és que juguen 11 contra 11 en una pilota. No hi ha ningú que es queixi de decisions arbitrals, molta educació, please, I'm so sorry. Gràcies al final del partit, és un impacte molt gran. No m'agrada tant com a Espanya, ho trobava a faltar, la veritat, de que importi que guanyar, de que la gent pugui enfadar-se, sí que trobo que fa falta. Descafeinat al 100%. És un mapa de la zona i el que ens ve dir és que en aquesta zona, en aquest parc, se permet el consum d'alcohol. Segons el govern, hi ha algun tipus de droga que està autoritzat poder-lo consumir, principalment amb el tema de la marihuana, però també hi ha permissivitat amb el tema de la cocaïna, que fins a 2,5 grams pots portar-los a sobre teu i tot i que el govern t'avisa que pot ser perillós, dañino per al cuerpo, et diu que ho pots portar i consumir. I quina és la teva relació amb la cocaïna? Zero, no l'he vist, diria mai en la vida. Mama, estigues tranquil·la. És simplement informació per als espectadors, no? Molt bé. Esports d'aigua en practiques aquí? No sóc massa bo, ja que mon pare no me va deixar mai ser remero professional. Perquè ell ho era. Ell ho era. Ell havia estat a Montreal, de fet, fent uns campionats del món, que els oferien feina, els remers de la selecció espanyola, per a quedar-se aquí. I ell sí que em recordo que en alguna conversació m'havia dit que s'ho havia arribat a pensar, dir, hòstia, m'hagués pogut quedar, però sí que ma iaia, sa mare, se l'hagués carregat si s'hagués quedat aquí. Sí? Veus, això és un canvi generacional molt bèstia. Sí. I tu, en canvi? La meva tia havia estat als Jocs Olímpics d'Atlanta. Una ebrenca? Sí. Qui és? Anna Accensi.
són de Guatemala, però bueno, és molt comú trobar aquí a Vancouver, principalment població, ja sigui de l'Índia, Pakistan, del que ve a ser l'est d'Àsia, ja sigui Japó, però sobretot Xina, hi ha molta població de Xina, també de Hong Kong, i hi ha molta gent latina de Sud-amèrica, i bueno, europeus també en trobem molts. Si mirem a l'altre costat tenim totes les muntanyes, però també Stanley Park. A mi m'agrada molt destacar-ho perquè Stanley Park està a 5 minuts caminant de casa meva i canvio tots els edificis per un bosc supertranquil, superverd, amb molta natura, molts animals. És una cosa que no té sentit. Acostumem a tindre temperatures de mínimes de menys 10, menys 15 graus centígrads, tot i que les màximes no solen pujar de 5 graus. Aquí a Canadà el que he vist és que les persones tenen molta iniciativa amb el tema de feina, amb el tema laboral, i ara mateix em plantejaria obrir un negoci quan mai abans m'ho hauria plantejat. Ganes de descobrir nous mons, nous horitzons, i ara marxaré a Finlàndia a estudiar un altre màster, en aquest cas de biologia aplicada a l'activitat física, i res, són un parell d'anyets de conèixer un altre país, també una altra cultura, una altra manera de fer. Doncs Arnau, per acabar el reportatge, no sé si tens algun missatge que t'agradaria donar a la gent de les Terres de l'Ebre? Us animaria a intentar, si teniu una motivació de sortir a fora de casa, intentar sortir per conèixer coses noves i treure's la por moltes vegades perquè valdrà la pena. Moltes gràcies per la ruta. A vosaltres. I abans d'acomiadar-nos de Vancouver, l'Orca Digital, una boda i la passió.